Hola, molt bona tarda, amigues i amics viatgers. Benvinguts al tercer programa d'aquesta temporada 24-25 del Viatge a l'Altre. Avui saludem el Pau Ibars, el control tècnic. Què tal, Pau? Bona tarda, molt bé, un plaer estar aquí. Igualment, moltes gràcies. I al meu costat, la Míriam Ucendo. Què tal, Míriam? Doncs aquí estem. Avui sí, avui m'he equivocat. Sí. És veritat, Marina Ucendo, la setmana passada. Imaginació al poder, sí. Bueno, fa pocs dies hem celebrat la castanyada, potser alguns més que altres. Què heu fet per la castanyada vosaltres? Doncs una miqueta de tot. Un cast-Halloween d'aquests que odiem i estimem alhora. Però és que a mi m'agrada disfressar-me, sincerament, és que em dóna igual quin dia sigui de l'any. Del que sigui, no cal que sigui de por. M'encanta disfressar-me, així que... Ben fet. Però considero que hem de seguir lluitant per la nostra castanyada. Això no es pot perdre. Pot compaginar. De la castanyada ha estat una mica marcat per les inundacions, una mica molt marcat per les inundacions i la catàstrofe del País Valencià, i des d'aquí enviem tota la nostra energia i tot el nostre suport. Realment ha estat un desastre històric. Per cert, Míriam, crec que ens pots explicar diferents iniciatives per l'ajuda a València i n'has coordinat una, no? Perquè sé que aquí a Sant Feliu de Codines han fet també moltes coses, però també sé que tu has fet, de fet estàs coordinant, no? Estic en ello, que diuen. Doncs sí, jo formo part del Casal Popular al Tallaret de la Creu Alta, a Sabadell, i des d'allà doncs, formem part de casals i ateneus, de la xarxa de casals i ateneus dels Països Catalans, i llavors a través de la xarxa, doncs, en aquesta germanor també amb el País Valencià vam dir és que el dia següent havíem de fer alguna cosa ja. I ens vam posar les piles, ens vam coordinar amb la gent d'allà, amb la gent de Can Capablanca, un altre casal de Sabadell, i a partir d'allà vam fer punt de recollida i a més també estem intentant fer com una coordinació de tots els punts de recollida de Sabadell per sobretot assegurar que les coses arriben a qui han d'arribar a bones mans, que això és molt difícil i estem veient imatges de com tallen accessos, etc, magatzems oficials, no sé. Nosaltres no creiem gaire en com funciona l'administració i com respon l'administració. De fet, si fos valenciana, no confiaria en una persona que m'ha deixat morir. Per tant, sí que confio en el poder popular i en el suport mutu. I penso que la frase és el que funciona. Sí, la frase romantitzada, sols el poble salva el poble, sí, és romantitzar la mala gestió que tenen qui han de gestionar. Però bé, dins d'aquesta desgràcia i que seguim realment consternades, l'ajuda va arribant. Ara mateix m'acaben d'arribar un vídeo del Jamasí amb totes les... En soc conscient, l'he vist, me l'ha ensenyat, me l'ha enviat. Superguai, és que tinc els pèls a punta, increïble. Avui han portat també una bomba a Catarroja, estem portant des del Tallaret i des de la xarxa de casals i ateneus dels Països Catalans, evidentment des de molts altres punts, però intentem això, que arribin a les persones. T'estàs emocionant, eh? Sí, és que València us estimo, què vols que faci? Un altre dia, amb més temps, ens hauràs d'explicar què és això del Tallaret, què vols explicar, perquè doncs des d'aquí molts ànims al País Valencià, està clar que costarà i que caldrà conviure i amb el dol i amb el sentiment, però des d'aquí tota la força del món cap al País Valencià. De fet, abans, venint amb el cotxe, has dit una frase que m'ha agradat molt. Bueno, que avui els ulls del món estan del país amb el qual us parlaré, però que el cor i l'ànima segueix al País Valencià. O sigui, encara que estiguem parlant de coses que potser ara mateix resulten banals, però el món segueix girant i Déu-n'hi-do com està girant. Sí. Bé, nosaltres des d'aquí us oferim una mirada empàtica, un punt de vista humà, feminista, comprensiu i sobretot obert per tal d'entendre aquest viatge a l'altra manera de pensar, de viure, d'existir, de fer i d'actuar, amb una clara intenció de comprendre, respectar i acceptar o no aquella actitud, que és el que dèiem abans, i aquell comportament en aquell context i situació diferent i determinada. Per què diem que cada persona és un món, però que cada món és diferent i que cada món té una cultura, una tradició i un tarannà molt diferent? Què serà? Què serà? Què serà? Amb aquest Què serà? Encetem el bloc de les pistes i curiositats perquè volem encaminar-vos cap a l'indret que avui tractem, tot i que estem convençuts que ja ho sabeu. Ens comences a dir tu la primera pista? Vinga, va, a més m'encanta aquesta pista, perquè crec que demostra molt la idiosincràsia del país. Estàs plorant? No, m'estic rient. És una barreja de les llàgrimes d'abans i el riure d'ara, perquè mireu, atenció, la bandera d'aquest país va ser dissenyada per un estudiant de 16 anys. La va crear retallant una altra bandera i fent-ne una de nova per un treball de classe d'història. Això ja diu molt. És que... A la segona pista és la celebració del Nadal era il·legal fins al 1907. Sembla impossible, no? Ho sembla. Ha tingut 9 capitals diferents. I parlant de capitals, la seva és una de les menys poblades del món. Ja sabeu de quin país... No ho preguntar, ja ho sabem de quin país parlem. Per tant, anem per alguna altra cosa.
Avui, dia 5 de novembre, és el dia d'eleccions al país que avui ens ocupa, als Estats Units. Aquests són alguns dels titulars destacats. VilaWeb, avui mateix. Tot en joc en les eleccions més renyides i transcendents de la història dels Estats Units. Els sondatges esbossen un panorama completament obert en la lluita sobre el control de la Casa Blanca, sense cap favorit clar. Un altre del diari Ara, d'avui mateix també, Trump continua pujant a les enquestes i supera Harris en alguns estats clau. La distància a les enquestes entre Kamala Harris i Donald Trump s'ha reduït els últims dies si es fa el cas de les estimacions de vot difoses aquest divendres per la CNN, el New York Times, The Economist i ABC News. El 20 d'octubre, la mitjana dels principals termòmetres electorals donava a la vicepresidenta Kamala Harris el 49,2% dels sufragis i a l'expresident Trump un 48,3%. I al país, avui també, Trump recorre en l'última jornada de la seva campanya 4 ciutats en 3 estats decisius i fa una parada a Reading amb el 70% de la població hispana, un grup que necessita per guanyar. Amb 5 actes dirigits a treballadors hispans i habitants de Pittsburgh i Filadèlfia, Kamala Harris vol desempatar Pennsilvània i fer de la seva victòria amb aquest estat que és fronterís. Exactament. A la CNN, el 31 d'octubre, el dijous, diu Trump suggereix falsament que va guanyar els estats de Nou Mèxic a l'estat de Nou Mèxic els anys 2016 i 2020. I al país, 31 d'octubre, Arnold Schwarzenegger després d'anunciar el seu vot a Kamala Harris. Necessitem tancar el capítol de la divisió i l'odi, i Trump no ho farà. L'actor i l'últim governador republicà de Califòrnia expressa el seu desencant per la política, però fa una crida a l'acció, a passar pàgina a aquesta brossa. Doncs a continuació us farem una mica de 4 dades bàsiques. Els Estats Units d'Amèrica són una república federal i constitucional integrada per 50 estats i un districte federal. La república és situada majoritàriament al centre del subcontinent nord-americà, on es troben els 48 estats continentals i Washington, el districte capital, també anomenat Districte de Colúmbia. Limita al nord amb Canadà i al sud amb Mèxic. L'estat d'Alaska es troba al nord-oest del subcontinent, limita amb Canadà a l'est i al sud amb limita al Canadà a l'est i al sud i amb Rússia a l'oest, em faig un embolic, creuant l'estret de Bering. L'estat de Hawaii es troba al centre-nord de l'Oceà Pacífic. Els Estats Units també administren diversos territoris i àrees insulars de l'Oceà Pacífic i el Mar Carib. Té una superfície de 9,38 milions de quilòmetres quadrats i amb més de 341 milions d'habitants actualment, els Estats Units d'Amèrica són el tercer país més gran del món en àrea i en població per darrere de l'Índia i la Xina. Després dels Estats Units hi ha Indonèsia, Pakistan i tota la resta. Els Estats Units és un dels països més diversos ètnicament, resultat de la migració massiva de molts continents, i la seva economia és l'economia nacional més gran del món amb un producte interior brut nominal superior als 13 bilions de dòlars, el 2006. És a dir, el 19% de la producció mundial. La nació va ser fundada per 13 colònies de Gran Bretanya localitzades a la costa atlàntica. Van proclamar-se estats i van fer la declaració d'independència el 4 de juliol del 1776. Els estats rebels van derrotar Gran Bretanya en la guerra, la primera guerra d'independència nacional reeixida d'Amèrica. La Convenció de Filadèlfia va adoptar l'actual Constitució dels Estats Units el 17 de setembre del 1787. La ratificació d'aquesta, l'any següent, va fer dels estats parts integrants d'una sola república. La Declaració dels Drets de la Constitució dels Estats Units, que conté 10 esmenes, sobre els drets i llibertats dels ciutadans es va ratificar el 1791. I els Estats Units són membre permanent del Consell de Seguretat de les Nacions Unides. Al començament del programa us preguntava si havíeu celebrat la castanyada i ho dic perquè la Montse Domper ens podrà explicar molt i molt bé com és celebrada a Chicago. Hola Montse, com estàs? Hola. Què tal? Com va? Molt bé, molt bé. Molt bé. Hem vist per Instagram que hi ha unes fotos superxules. Explica, com estàs vivint? Bé, aquí es va celebrar la castanyada molt. Aquí als Estats Units tot el mes d'octubre fan coses i l'última setmana, abans del 31, ja hi ha doncs, moltes festes, molt això que diuen trick or treating, això d'anar per les cases a demanar caramels, doncs es fa durant més d'un dia. És a dir, no és només el 31, sinó que aquí, com que li donen tanta importància i hi ha tanta gent que ho celebra, doncs és com que diversos dies es disfracen, diversos dies fan trick or treating i durant tot el mes d'octubre veus decoracions per totes les cases, a totes les botigues i a tot arreu. Sí, no tenen prou un dia que necessiten la tira. Molt bé. Sí. I tu com ho portes, això? T'agrada o què? Sí, t'encanta, no? Bueno, home, a veure, és curiós de veure. El que passa que és com una mica sorprenent que hi hagi aquest nivell de decoració a tot arreu. És a dir, no és només un fet comercial de les botigues, sinó que a la majoria de cases doncs,
tenen les típiques carbasses, les jack-o'-lanterns, així, per decorar, o com a mínim tenen un fantasma, una bruixa, un esquelet, una calavera, tenen per tot arreu, pots veure. I és com que jo, que sóc professora, doncs entre els nens es van preguntant, ja tens la disfressa? Ja tens la disfressa? I el més curiós és que per ells és com un carnaval. Nosaltres aquí ho tenim associat molt doncs, a tots els aspectes que fan por i que són així, doncs, no sé, de vampirs, de la mort, de fantasmes. I aquí no, és que aquí quan les decoracions són a nivell de fantasmes, de calaveres, però les disfresses de tothom, adults i nens, són de qualsevol cosa. I a mi això em va xocar molt, perquè em van convidar a una festa de Halloween i hi havia gent disfressada de viking, gent disfressada de pallasso, gent de gat, de, no sé, de tigre... Sí, és igual la temàtica, és igual la temàtica que sigui, la qüestió és disfressar-se. Que xulo. Hola, Montse, soc la Míriam. Soc mestra també i tinc una companya que ha anat aquest any a fer aquest intercanvi a Texas, em sembla que està per alguna zona, algun poblet de per allà, i també deia molt això, no? I també deia que es treballava molt a l'aula, també. Sí. Això també ho feu. A l'aula... Sí, a l'aula es treballa molt i a part que... no sé on està la teva companya, jo estic a primària i... Clar, sí, a primària també. Primària també. Tinc nens de 8 anys i 7-8 anys i ho viuen molt. I llavors, al col·le també vam fer el típic trick or treat que van fer doncs, amb unes proves, vam anar a diferents llocs de l'aula, de l'escola a buscar regals i... Que guai. Que guai. Jo et volia preguntar quina és la diferència més gran que has trobat a l'hora de... O sigui, com a mestre, has sigut mestre aquí, entenc, també, no? Vale, dono fe, sí. El Felip em va fent així, dic, entenc que sí, no? Doncs això, no? Què és allò que t'ha sorprès més del sistema educatiu, de dir, uau, o sigui, això sí que no m'ho esperava ni encara que hagis vist 1000 pel·lis i 1000 sèries, no? Perquè al final els high schools i totes les pel·lis al final són americanes, no? Però que dius, uau, m'ha xocat molt. Que estic a una escola de primària que és bastant petita, però en el meu districte sí que hi ha una middle school que li diuen i un high school, i el high school és com a les pel·lícules. Sí, igual, no? Al meu col·le també, taquilles... Animadores, el quarterback... Sí, animadores, la banda, un gimnàs que és gegant amb el parquet, les pistes... de bàsquet... penjades... Què pensaràs? On són les càmeres, no? Perquè en qualsevol moment es posen a ballar, no? Això, la veritat és que quan vaig visitar els diferents centres, perquè vaig tenir la sort o desgràcia de fer formació i anàvem als diferents centres del districte i els vaig veure tots, era com, uau, sí que és com a les pel·lícules, saps? Això em va sorprendre. I ja més a nivell educatiu, jo que estic a primària, el fet és que fan servir com moltes plataformes online, que jo crec que també és una tendència que tenim a Catalunya o a Espanya. Sí, això t'anava a dir, al final, sí. Sí, que doncs en fan servir moltes també. Innovamats, històries d'aquestes, no? Sí, semblants. I en el meu cas, tenen com diria quasi una obsessió per recollir data, que ells diuen, saps, dades? Sí. Que és com realment la volen analitzar, els minuts que has fet servir aquella aplicació, si els alumnes superen o no superen el seu nivell, si fent tants minuts arriben a tenir a superar el nivell que haurien de superar aquella setmana. És com que fem bastantes reunions analitzant l'ús que fem de les plataformes. Però faran alguna cosa a mà o no? Clar, és que és ha mort la lletra lligada és important. als Estats Units. No saben fer lletra lligada, només saben fer lletra de pa deslligada, d'impremta, sí. D'impremta? Encara. Sí, jo he estat professora a Catalunya de primària i de secundària i, amb els anys, doncs, la meva lletra és bàsicament deslligada, d'impremta, però té el deix que tenim a escriure, a vegades sí que ajuntem 2 lletres al final de paraula. Sí. I aquí algun cop vaig pensar, mira, vas a primària, podràs recuperar la lletra lligada a la pissarra. I no. Quan la faig lligada, ells li diuen cursiva. I em diuen, teacher, maestra, però aquesta quina letra és? Oh, que bo. Que bona. Sí, completament deslligada. I realment, jo estic a una zona que són els suburbis de Chicago i, clar, he de dir que és una zona pobra i amb pocs recursos. Llavors, el meu alumnat té bastantes mancances. Sí, t'anava a preguntar una mica per atenció a la diversitat i aquest tema de com es tractava allà, si era una mica tothom... Allà tenen molts recursos, tenen en un centre ja, doncs, seria com el responsable de nouvinguts, el responsable d'educació especial, el responsable d'introducció a la lectura, o, li estan diuen... millor en educació que en sanitat.
Sí. Sí, jo crec que sí. El problema és que jo almenys al meu districte, i és una cosa que està bastant extesa a molts llocs dels Estats Units, pel que sé, és que hi ha el programa dual. El programa dual és el que jo soc professora, que són alumnes que aprenen espanyol i anglès. Exacte. I llavors el problema és que molts d'aquests recursos específics només estan en anglès. És a dir, són professionals que parlen anglès. I llavors, a nivells com de primària, és com bastant difícil que realment arribin a funcionar, perquè els alumnes que jo tinc, que són latinos, doncs el seu nivell d'anglès no és prou alt per poder fer un bon ús d'aquest recurs. I llavors és el que ja sabem que passa en educació, que de la teoria a la pràctica a vegades... És diferent. Sí, de vegades no sempre, però bueno, sí. Estàs parlant una mica també, o sigui, de la feina. M'agradaria saber una mica això, com és el teu dia a dia? Bueno, el meu dia a dia és intens, Treballo molt. Bueno, ja ho era aquí, com que, vull dir... No, però no té punt de comparació. Faig moltes hores, perquè representa que allà teòricament fan de 8 a 3 els alumnes, de primària també, i d'institut, així en termes generals. Però a quarts de 8 jo ja he d'estar a l'aula perquè ja arriben alumnes amb l'autobús i ja arriben a l'aula. A quarts de 8? I llavors, doncs, sí. I llavors ja fan l'anunci del matí, que li diuen, que és a través d'un vídeo online, doncs el director i la sotsdirectora els donen el bon dia, els expliquen les novetats. Això cada dia? Sí, i llavors tenim unes rutines molt fetes que s'han de fer cada dia, que fem doncs, un moment de regulació emocional o de coses relacionades amb les emocions, llavors fem matemàtiques, llavors tenen les specials, que són doncs, educació física, música, art, biblioteca, però no fan assignatures per hora, sinó que fan franges de 40 minuts, en el meu cas, i llavors passa molt ràpid. Aquests 40 minuts els has de portar al gimnàs, anar a recollir, tornar-los a portar a l'aula d'art, tornar-los a recollir. Mentrestant, nosaltres, els professors, doncs, fem reunions normalment, i llavors tenen mitja hora de pati i mitja hora per dinar. Que jo també tinc mitja hora per dinar, representa. I llavors fan classe fins a les 3. Jo estic a favoríssim d'aquest horari, t'ho dic com a mestra de primària des d'aquí. Però mitja hora per dinar és molt poc, no? Millor mitja hora per dinar que 2 hores i després com es gestiona el menjador i tot el drama que tenim. Però potser no cal mitja hora ni calen 2 hores, potser amb 45, no sé. Sí, una horeta. Una horeta. Jo sé que altres col·les sí que tenen una mica més d'estona, aquí als Estats Units, en lloc de mitja hora, perquè pensa que entre que vas, no vas a la fila per recollir-ho i tot, els hi queda un quart d'hora. I el fet és que com que mengen molt poc, perquè el concepte de lunch aquí és com diferent, és com si fos... Bueno, és poca cosa, llavors sí que els hi dona temps, però... Bueno, per mi és una mica intens. Vaig trigar un mes a adaptar-me a aquest horari, perquè no hi havia manera que pogués menjar jo a les 12 i quart del matí amb un quart d'hora. Clar. I més sent mestre, no? Que els alumnes potser arriben abans, però tu, entre que arribes i no arribes o passa qualsevol cosa, ja... Sí. Quines ràtios teniu, més o menys? Les ràtios que jo tinc estan bastant bé, perquè tinc uns 20 alumnes per classe i hi ha molts grups que en tenen menys. Però a mesura que puges de nivell, a middle school en tenen ja 25, 27 i al high school poden arribar a 30. Una mica com aquí s'assembla, sí. Sí, el que passa que tenen com moltes assignatures diferents i llavors pot ser que, jo què sé, per fer espanyol 1 a l'institut siguin 10 i per fer English 1 siguin 30. Saps? Perquè es van com canviant de grups. Perquè això sí que a l'institut és com a les pel·lis, que són els alumnes els que canvien d'aula, llavors, segons l'assignatura que et toqui, pot ser més o menys. Clar, d'acord. Ara canviarem una miqueta de tema, perquè com que avui també és el dia de les eleccions, quin ambient... O sigui, com ho estàs vivint, això? T'ho esperaves d'una altra manera? Com ho estàs vivint? La gent hi parla molt? Explica. A veure... mira, quan vas pel carrer pots veure a quasi tots els jardins banderetes de qui donen suport. Tan típic de la tele. Vote for Trump, vote for Harris, bueno, això ho pots veure a molts llocs. També hi ha moltes cases que posen no soliciting, que és com que no els hi atabalis amb què has de votar, que no, i que els hi vagi a vendre coses. Clar. I sí que se'n parla, però jo m'esperava que se'n parlés més. Ah, sí? Mira. Potser més internament, entre la gent que es coneix més o més privat. És com que... Bueno, jo estic a un estat que genèricament es diu que és demòcrata, però estem molt a tocar de Wisconsin, que genèricament es diu que és republicà. I llavors hi ha molta gent republicana i molta gent que et reconeix que per herència o per família són republicans i que ara amb els anys s'estan tornant demòcrates, diuen. Però d'aquí ja no passa més la conversa.
he arribat a saber gent que hi ha votat per correu i gent que no vota. Gent que no vota perquè, bueno, pues, que tant els dies, saps? I llavors m'esperava més moviment i, bueno, sí que a nivell educatiu vam rebre un missatge institucional del nostre director. Tot molt institucional pel que veig, tant pels alumnes com per vosaltres. Sí, tela. Sí. Bueno, quadra molt, no? Quadra molt, sí. Com si fos dels serveis territorials, doncs el director ens envia un mail dient que no tinguéssim cap referència política a l'aula, que evitéssim fer referències polítiques i coses així, que saps que no era pertinent. I bueno, i són com, sí, molt reservats en aquest tema. I llavors representa que avui es voten moltes coses. Vull dir, a part del president, voten també lleis. Segons on visquis, has de votar sobre 2 o 3 lleis. Llavors també votes a nivell local, com si votessis a l'alcalde, més o menys. I llavors també votes als jutges. Quantes coses. Hi ha molta gent que és que se li embala les mans, això. Vull dir, no entenen tot això que han de votar, perquè si tu veus una papeleta, jo ho vaig buscar per internet, si veus una papeleta és que hi ha moltes creuetes, molts noms, moltes coses que jo crec que... Que no saps si és la quiniela del diumenge, sí. Sí. I bueno, per això crec que hi ha gent que no vota. Clar, no? Que hi ha com massa informació, has d'estar massa format, potser, com per realment poder prendre unes decisions amb seny, no? Sí, sí. Tot i que... També potser és el seu joc polític, no? També, una mica per seguir amb aquests... Sí. Clar. Sí. Sí, perquè a part, jo què sé, representa que, per exemple, tots els presos no poden votar. I ja fa molts anys que ja es veu que aquí als Estats Units hi ha una tendència que cada cop empresonen més, em sap greu, més persones negres i més latinos, perquè així no puguin votar. I aquesta era la minoria que, jo què sé, de 10-15 anys cap aquí ha anat pujant el vot. Cap sorpresa la instrumentalització de la dreta per guanyar. Quina sorpresa! Ens utilitzen. Això és el que hi ha gent demòcrata m'ha explicat. Diu, clar, això continua passant. I llavors es torna en un tema polític. Sí que és veritat que hi ha molta gent que reconeix que estan saturats d'anuncis, com et dius, de notificacions al mòbil, de mail, perquè es veu que, suposo com aquí a Europa, jo recordo que és com, saps, a veure qui fa més anuncis, qui envia més mails, qui envia més publicitat, i aquí s'ha tornat així. I també diuen que arriba un moment que s'aturen de... S'atura molt, clar, sí. Despolititzes la població, llavors només es polititza la classe política, i ala, entre ells tot. Clar, i el tema és això, que ja sabem qui té més poder, qui més diners. Llavors... Sí, és que és així. Llavors, bueno, diuen que per sort la Kamala Harris porta una bona carrera, que fa molts anys que està posada en temes polítics o més judicials, però que té experiència, que ve de Califòrnia, que és un estat potent, però jo què sé, d'aquí a veure els resultats no ho sabem. Bueno, i la Taylor Swift diu que la votarà, així que jo crec que la Taylor Swift mou més gent que Kamala Harris. Sí, però saps què passa? Que a les butlletes surt també el Robert Jr. Kennedy, o com a independent. Surt com a independent, però ell ha donat suport a Trump. Llavors, és molt fort perquè de 3 candidats a la presidència és com que el Trump i el Robert Kennedy van junts. És el mateix. I els posen separats. I llavors, jo imagino que la gent que vagi a votar, votarà l'independent també. Jo trobo que estava molt malament, això. Una mica enganyar la gent, Els trileros de... Bueno, clar, aquest home també políticament té molts diners i molt... Molt poder, molt pes als Estats Units en general, sí. Per això, que llavors és com que crec que són 2 contra 1, saps? No ho trobo just. I qui creus que... Ja sé que no tens la resposta, però tu quina sensació tens? Jo què sé, és que per mi Harris, Kamala Harris, però clar, jo noi, aquí... Ni pincho ni corto. No, és que passa que les dues bandes estan bastant iguals, perquè deien tots, per tant, no sé. Si era un com 48, no sé quanto, i l'altre 49, no sé quanto, i allò pot... Està molt apretat i llavors, sempre hi ha el mateix, el típic... La cosa aquesta de si hi ha hagut frau, els llocs de votació que hi ha hagut amenaces de bomba, que no sé què, llavors és com que sempre hi ha alguna excusa que pot fer servir Trump perquè no... És que a mi em fa por Trump, guanyi o perdi. Sí, què pot ser pitjor? A mi em fa por, crec que 50-50. Bueno, això és l'últim que ha sortit, que li van preguntar si perds, què els diràs als teus votants que no siguin violents, i va dir que no havia de dir res, dic, fantàstic. Però bé, així estem, aquest és el nivell. A veure. Què esperem?
d'ell. És que... I Montse, perdona, una altra pregunta. Avui que és dia electoral, vosaltres treballeu, no treballeu? Com què feu? No, hem tingut festa. Hem Heu tingut tingut festa perquè hi ha instituts que són seu electoral. Ah, I llavors, els serveis Clar. públics hem tingut festa. En principi, tothom treballa, excepte alguns serveis públics que tenim festa. I avui doncs, hem anat a treballar. Molt bé. I has aprofitat per anar a algun lloc o no? Simplement... Bueno, vaig anar al cap de setmana a Wisconsin de relax i no, avui estic ja de preparant relax, classes per la resta de la relax. setmana. Sí, de relax tu, sí. Sí. Vale. Bueno, doncs no sé, tens alguna altra pregunta, Míriam? No, jo crec que ho podríem tancar així amb el tema de les sí. eleccions. Perfecte. Em sembla molt, Bueno, molt guai. res. Doncs, Montse, moltíssimes gràcies per atendre'ns Ai, sí, en moltes directe, gràcies. tot un detall, de veritat. A vosaltres, I, ja. i escolta, que se troba molt a faltar, tot s'ha de dir. Sí, Vale? igualment. Sí, Res, deixeu-me dir que des d'aquí hem patit una mica tot això que ha passat del Dan a València, Ja. que espero doncs, que tothom estigui bé i intentant recuperar-se, perquè bueno, des de tan lluny fa patir una mica rebre aquestes notícies. Ja. Doncs sí. La És un veritat. fet, és que ha estat molt gros i, clar, sí. I lluny entenc. és la impotència. I lluny, Sí, o sigui, hi ha impotència, doncs mentre més lluny suposo que aquest sentiment doncs, augmenta. Sí. Sí. Moltes gràcies, Sí. Montse. Doncs res, molts ànims i a seguir amb el programa. Exacte, Merci. moltes gràcies, una abraçada ben forta i fins aviat. Que vagi molt bé. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Born down in a dead man's town, the first kick that took us 1966, McCook, Nebraska, Estats Units d'Amèrica. Un dia fred va néixer Michael Atwood Mason, el més petit de tres. Aviat, la família Mason es va mudar i el petit Michael va créixer a l'àrea metropolitana de Washington, D.C. Va passar la seva infància i adolescència sent un bon alumne i interessant-se pels orígens del poble americà. Ja de jove va estudiar durant 2 anys estudis clàssics a la Universitat Privada de St. John's College, a Santa Fe, Nou Mèxic, i després es va traslladar a la Universitat d'Oregon, on va obtenir el seu graduat en estudis nord-americans i va ser escollit Pi Beta Kappa de la National Honor Society, que és una commemoració d'aquestes superimportants a les universitats d'allà. Aquestes coses que els agraden amb ells, oi, Felip? Que parlàvem ara als high schools i tot això, Sí, és brutal, perquè és una cultura diferent. Tenen noms per a tots els cursos. Per exemple, quan fas primer de la universitat et diuen freshman, a segon ja ets sophomore, a tercer ets junior i finalment ets sènior. Que semblen els dolents de Harry Potter. Sí, una mica sí, és curiós. Déu-n'hi-do, a mi em crida molt l'atenció aquesta, no? I les sororities, que són només per a dones, no? Exacte. D'aquí ve la paraula sororitat, Exacte. l'agermanament entre dones... Doncs ell, després d'aquest superpremi, doncs, va obtenir també el seu màster i el seu doctorat a l'Institut de Folklore de la Universitat d'Indiana, Bloomington, que va fer entre el 89 i el 97, o sigui, el tio va estar allà estudiant que no vegis. Però per allà al mig ell ja va començar a fer coses. El 92, mentre aquí a Barna celebraven les Olimpiades, el jove Mason iniciava el seu doctorat i començava la llarga carrera en molts museus, ja veuràs. Va començar el de la comunitat d'Anacòstia, on va treballar com a investigador. Va fer l'exposició Black Mosaic. Aquest museu es va fundar al 67 i va ser creat amb l'esperança de que els membres de la comunitat visitaran aquests principals museus, els Smithsonian, que són tan famosos, que surten també a tantes pel·lis, Sí, tantes sèries, sí. doncs existeixen, estan allà. Doncs Existeixen. ell tenien la intenció de que aquest museu servís com l'oportunitat d'apropar, doncs, sobretot els afroestadounidencs en aquests museus. El 92 va ser un any a tope per ell, perquè també va començar a publicar molts articles, sobretot sobre religió i cultura de la diàspora africana. La seva recerca se centra en els processos a través dels que les persones despleguem els elements del patrimoni cultural per crear les seves històries, no? I les seves identitats. S'ha centrat sobretot en la construcció social des de la subjectivitat i l'experiència. El 94 es va traslladar al Museu Nacional d'Història Natural, o sigui, increïble. I allà va desenvolupar un munt d'exposicions, va ser comissari d'African Voices, que era una gran exposició sobre els orígens humans, i ha estat com a 60 exposicions allà. Tela, Sí, un crac. Mare de Déu. L'any 98 ja acaba el seu doctorat en antropologia Orisha, però no podia estar-se quiet, ja que començava a editar el seu treball de quan va viatjar a Cuba per iniciar-se com a sacerdot. Des de llavors ha creat una casa Orisha activa, allà, a Cuba. Entreteixeix els seus papers com a investigador i sacerdot. Mason explora la santeria com un fenomen contemporani, ofereix una comprensió de la seva complexitat a través de les seves experiències, i això es converteix en el seu llibre, Living Santeria, Rituals and Experiences in Afro-Cuban Religion, que va ser publicat per l'Smithsonian Institution Press el 2002 i va ser nominat al Premi de l'Escriptura Etnogràfica. També és actor actor no, fa moltes coses, però actor de moment no, autor Potser no t'arribarà. de Babalu Aye, Babahu
Babalu. M'encanta aquest nom, perquè és un podcast on parla sobretot dels orixes, no? I aquest nom és un orixa que és dels més respectats de malalties venèries. Ni por, dic jo, no, hem d'investigar aquest. I a Benin, que és d'on ve aquesta creença, rep el nom de Azoguano. L'any 2009, a Catalunya es feia la primera consulta per la independència. Mentrestant, Michael Mason va ser líder de la proposta Recovering Voices, una exposició dissenyada per posar cara a la crisi global del llenguatge i la pèrdua de coneixement i de capital cultural quan mor una llengua. El 2012 va liderar una col·laboració entre l'Smithsonian i l'ONG Cultural Survival per acollir la conferència internacional Our Voices on the Air, Reaching New Audiences Through Indigenous Radio, que eren 30 professors de llengües indígenes i parlants i a través de la ràdio, o sigui, molt important, a través de la ràdio. I això, doncs clar, havia d'estar aquí. També va treballar a les aules i en una programació extensa a nivell comunitari per recuperar, no? O sigui, per posar sobre la taula aquestes llengües. Que interessant i que important és posar en valor totes aquestes llengües per minoritàries i minoritzades que siguin. Tant de bo tothom ho fes. Doncs sí, la veritat. De vegades ens fem de menys a nosaltres mateixes i aquí a Catalunya a vegades ens passa i això no pot ser. Des del 2013 va passar a ser el CEO de l'Smithsonian Center for Folklife and Cultural Heritage. O sigui, i allà fan un festival. Vale? El National Mall Smithsonian, que és com... El National Mall és on estan com tots els... és com un parc on estan tots els museus. Vale? I va liderar doncs, una història sobre sostenibilitat cultural, o sigui, col·laborant amb les comunitats per ajudar-los a investigar, mantenir i presentar les seves expressions culturals. I amb totes aquestes produccions va guanyar un munt de premis, inclús un Grammy, una Acadèmia, un Emmy i un Webby. I amb tot això, abans de desvetllar per què he portat avui aquest personatge, us deixarem amb la segona entrevista. Smithsonian, I made a discovery. Life ain't forever and lunch isn't free. Doncs si parlem de cultures diferents, de llengües i folklore, hem de parlar amb el Matt Adler. Molt bona tarda, Matt, com estàs? Estic bé, i tu? Molt bé, molt content de tornar a parlar amb tu. De veritat, moltes gràcies per atendre'ns en directe. I bé, que sapigueu que el Matt, i potser ho hem comentat en altres ocasions, no és català ni espanyol, però parla català. Llavors, ens expliques una miqueta la teva història per refrescar una mica per la gent que no et conegui, sisplau? Sí, soc de Washington DC, soc americà i crec que parlarem una mica avui sobre els Estats Units i les eleccions. Quines eleccions? Què passa amb les Quines eleccions? eleccions? No. What happened here? Sense estrès, veritat? Sense estrès. Sí, una miqueta. Però vull dir que vaig treballar per Obama 2 cops a la campanya i dintre de l'administració. Llavors, tinc aquesta perspectiva d'un demòcrata i jo, sí, és un dia una mica difícil aquí als Estats Units, però estic molt content de parlar amb vosaltres sobre aquest tema. Doncs moltes gràcies. I has anat a votar i has votat? Ja, perquè aquí als Estats Units tenim early voting, que vol dir que pots votar, depèn de l'estat, però pots votar abans de les eleccions. I clar, jo volia fer-ho ràpidament. Dels primers, no? Treure tu de sobre, no? Treure't aquesta pressió. Ja ho he fet, no? Ja està. Sí, exactament. Molt bé. Parlàvem abans amb la Montse i també per tot el que hem llegit i tota la informació que ens arriba, la cosa sembla estar bastant igualada. Tu què creus que passarà? No sé, Sí, clar sí que vaig votar per Harris, perquè crec que és una persona més estable, més intel·ligent i més té una perspectiva més d'igualtat per tothom. Sí. I crec que això és molt important per la nostra societat. I jo crec que guanyarà. Jo sí que crec que guanyarà, però crec que podria haver uns dies abans de saber exactament qui va guanyar. Perquè, sí,
és així als Estats Units. Clar, sí. Fa un momentet estàvem parlant amb la Montse, que és una noia d'aquí de Catalunya, que està a Chicago, i ens estava dient que moltes cases tenen a fora al jardí les banderes de qui volen votar. Ahir també ho esteu vivint així, suposo? Al ser potser una ciutat està més... Com ho viviu ahir? Sí, tenim a Washington, per exemple, representacions físiques del suport de diferents candidats. Sí? Sí, però com vas dir, és una ciutat, és una No, mica vull dir, més... em refereixo perquè, clar, la Montse ens explicava que està en una zona més allunyada. Clar, llavors allà potser cada casa pot tenir el seu jardí a la part de fora. Sí. Clar. Aquí també, depèn del barri, perquè jo visc a un pis, llavors no puc, no hi ha espai. Per això ho veia. Però, sí, però el que sí tenim a Washington, i hem tingut sempre, són manifestacions molt grans, i Kamala va arribar aquí fa uns dies per fer una manifestació molt gran de no sé quantes persones al National Mall, que és el centre de la ciutat. L'acaba de mencionar la Míriam. Ara parlàvem una mica d'aquest espai tan important, sí. Perfecte. Llavors és el centre de la ciutat i molts amics van anar i sí, és la nostra representació del nostre suport per ella. Clar, m'agradaria saber, Mat, perquè la Montse ens comentava fa uns minutets que ells no treballen, perquè clar, ella està fent de mestra a un col·legi, a un col·le. No sé si vosaltres treballeu, no treballeu, com ho feu avui? La majoria dels americans sí que treballen, i és un problema. Per això van començar a fer early voting, el que jo estava explicant abans, perquè moltes persones no poden sortir de la feina per esperar no sé quant temps per votar el dia un dia normal de treball. Llavors, per això, depèn de l'estat i depèn de la zona de l'estat, però normalment jo diria que la gran majoria del país sí que treballa avui. Però és molt classista, no?, aquesta decisió, perquè les persones normalment que tenen tot el dia ocupat en feines i sobretot pel que crec allà a vegades la gent té 2, 3 feines, moltes feines, no 4, no pots anar a votar, t'estan traient aquest dret perquè has d'anar a treballar, no? En canvi, una persona que potser té més diners o pot muntar-s'ho d'una altra manera, només té una feina, s'ho pot gestionar. Per tant, si partim d'una base classista purament, costarà molt arribar a trencar aquest classisme dins de la mateixa classe política també. Sí, i per això l'accés a la votació és un tema molt important als Estats Units. Perquè, dels presos que ens comentava la Montse també, que no poden votar, no? Els presos. També depèn de l'estat, i jo he dit depèn de l'estat molts cops. Clar, sí, perquè als Estats Units tenim un sistema molt diferent que molts països, i cada estat pot decidir molts aspectes de les eleccions i qui pot participar o, com vas dir, no participar. I clar, també normalment són els republicans que no volen més votació, més participació, més accés a la votació, i no em sorprèn, però és així. Clar. Abans la Montse ens comentava també que potser, perquè tampoc que no es comenta molt decisions aquí es votarà o aquí no es votarà, perquè potser tampoc no tens molta confiança en el teu cercle, no? No sé si en el teu cas és el mateix o sí que en parleu, no sé si ho dieu obertament. En el teu cas, ara mateix aquí ens has dit obertament que votes Kamala Harris. No sé si amb el teu cercle de treball o amb les teves amistats també és així o si no es comenta tant.
Es comenta molt més ara. Molt més. Que sí. Com visc a una ciutat 90% demòcrata, és normal parlar de la política, que com és una ciutat política també, és normal. Però jo sí que sé que, per exemple, dintre de famílies, sí que hi ha problemes. Hi ha conflictes entre persones que voten per Trump, per Harris, el que sigui, i normalment aquests conflictes comencen el Dia d'Acció de Gràcies, perquè és després de les eleccions, Sí. Thanksgiving, Sí. i Queda poquet. totes les famílies estan juntes al mateix lloc parlant molts cops de la política. Clar. Llavors serà molt interessant veure, no només abans de les eleccions, sinó per després Thanksgiving. també què passarà. Doncs sí, la veritat és que que intens. Clar, perquè clar, també ens comentava la Montse abans que pel que ella ha vist, doncs és un tema bastant d'herència, per dir-ho així. Tu votes també en funció del que has vist a casa, del que han fet els teus pares i tal. Clar, en aquest sentit, si més o menys sempre funciona de la mateixa manera, no hi haurà moltes discussions per Thanksgiving. Però si no és així, o sigui, si realment les noves generacions discrepen dels seus pares, potser sí que... No sé si m'entens, Matt. Sí, una mica. O sigui, jo crec que dintre de família... Tenim una societat molt polaritzada. No, polaritzada. Vale. Gràcies per l'ajuda. I crec que és important recordar això, perquè abans als Estats Units era més comú tenir diferents perspectives dintre de la mateixa família o dintre de la mateixa ciutat. Sí. Ara, més i més persones viuen a ciutats on, o viuen a estats on les persones creuen igual. Igual que ells. I crec que de veritat és un problema la polarització política d'aquest país, perquè no és que no m'agrada Trump, però també és important saber que hi ha republicans i també centristes, el que sigui, que hem de treballar amb ells, perquè som un país. Una convivència. Exactament. Llavors, jo crec que és important recordar això, recordar la nostra humanitat durant un procés molt difícil, que sí, que és difícil recordar aquesta humanitat a vegades. Doncs, Matt, moltes gràcies pel teu temps, per entrar en directe, i esperem que la teva decisió, el teu vot, sigui tan important i que finalment acabi guanyant la teva candidata preferida. Jo també ho espero, Des d'aquí us animo, de veritat. O sigui, sisplau. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies, una abraçada. Per la jornada que us espera. I de Kamala Harris i Donald Trump passem a Puigdemont, perquè quan ell governava, l'any 2016, què va passar, Míriam? Doncs Michael Mason va decidir convidar a Euskadi i a Navarra a l'Smithsonian Folklore Festival, un festival de nacions de pobles que organitzen a la capital, justament en aquest National Mall que ens estava comentant el Matt. Aquesta regió deia que sempre els ha semblat molt singular, sobretot la revitalització de la seva llengua i del patrimoni cultural. I aquell mateix any va anunciar que els convidats següents el 2018 serien Armènia i Catalunya. O sigui, Michael estava captivat per la cultura popular i la llengua catalana i és un gran coneixedor de la història de repressió viscuda al llarg de tots els anys de catalans i catalanes. No? El juny del 2018, com dèiem, va convidar a aquest multitudinari festival i va haver-hi hi havia una recerca aquells anys de suports internacionals i aquell va ser un gran altaveu. Exacte. El Quim Torra, president d'aquell moment, va denunciar com en aquell altaveu la situació de crisi política catalana i l'emergència humanitària de tenir els dirigents polítics empresonats o exiliats. Aquestes declaracions van provocar un fort enfrontament amb l'ambaixador d'Espanya als Estats Units, Pedro Morenés, que també és folclorista com ell, imagina't, i un professional de museus nord-americans.
Resulta que li encantava Catalunya, que ja havia vingut diverses vegades convidat per l'Assemblea Nacional. A la web del Mira. festival, el Mason ens explica un munt de coses. Fa èmfasi sobretot en la situació extrema durant la Guerra Civil i la dictadura feixista. Creu que la transició democràtica va ser el moment clau per la reconstrucció del poble català, la nostra llengua i la identitat. Però que, sobretot, això seria impossible sense les associacions locals i culturals que han aconseguit preservar la llengua i les tradicions, és a dir, els tallarets, que són tan necessàries. els tallarets de l'època, vaja. Exactament. I que en aquests moments de repressió, doncs, ara mateix, o sigui, em parlo d'aquests moments actuals de repressió, molta menys, evidentment, però repressió, també seguim sent el poder popular. Totalment. Reivindica amb molta força les tradicions. La seva web del festival també posa el focus en l'1 d'octubre, no? Com, no deia que era il·legal, però controvertit. En plan, estava allà la cosa. El 2019 va escriure un article digital al Digital Cultural de l'Ara i es titulava Manifest per la cultura popular en l'era digital. I, bueno, us llegeixo així el subtítol, i ens deia l'expressió cultural i artística és una via principal per entendre i comunicar els aspectes més importants de la nostra humanitat comuna. Mira. Sí, superbonic, la veritat. I al febrer del 2021 va deixar el seu càrrec com a director de l'Smithsonian Center for Folk Life and Cultural Heritage, que cal dir que és un dels organismes culturals més prestigiosos de tot el món. I al setembre del 2021, Mason va ser nomenat CEO del President Lincoln's Cottage, que això ho vaig haver de buscar. La cabana del president Lincoln era, perquè dic, què és això? Imagina't, és la casa d'estiu on va desenvolupar la proclamació d'emancipació del 1863. Ostres. 1 de gener de 1863, és a dir, quan s'apropava ja el tercer any de Guerra Civil i era com no pot ser això, ho hem d'aturar. Bueno, ara és un monument nacional i un museu a Washington dedicat a aquestes idees valentes d'Abraham Lincoln, és a dir, és un lloc històric i un museu on ell va prendre aquestes decisions que van canviar la nació i va proclamar el següent. Totes les persones detingudes com a esclaus dins dels estats rebels són i endavant seran lliures d'aquests estats rebels. I ell deia sempre que cada dia veuen com la importància del que va passar allà fa més de 150 anys encén idees valentes als joves, etc. I sobretot fomentant el diàleg i la reflexió. Al setembre del 23 va deixar aquest càrrec, aquest lloc tan guai, la veritat. No he pogut trobar res més actual. Estarà tramant un nou referèndum per Catalunya, ha decidit finalment marxar a Cuba i viure com un sacerdot yoruba, s'ha fet casteller i és el teu company de pinya, no sé, potser no ho sabrem mai i la veritat és que a la seva vida personal he trobat poca cosa. Està divorciat i té 2 fills, en Nicholas Stauffer Mason, que crec que fa estudis asiàtics a Harvard, m'ha semblat trobar, i Reese Wingreen, que suposo que deu estar casada i ha adoptat el cognom del marit. Supereu això ja, si us plau, amigues estatunidenques. Doncs aquí us deixo aquest heroi sense capa pel procés català. A mi m'ha semblat un tio amb qui seure a parlar amb unes birres, no sé, deu ser molt interessant. Perquè, no sé, sap curiositats de tantes cultures que, no sé, hauríem de parlar amb l'ANC, què et sembla, perquè vingui aquí i faci una entrevista en directe amb nosaltres, seria brutal. Sí, la idea és bona, però coneixent-nos potser necessitaríem no un programa, sinó potser 2. O vés a saber, no sé. O un prime time. No sé. Arribem ja al punt i final del programa, en aquest dia d'eleccions als Estats Units, sense saber qui serà el vencedor o la vencedora, tot i que les persones entrevistades tenien molt clar les seves preferències. També hauria d'estar bé potser trobar algú que defensés a Trump i saber per què el defensa. De tota manera, Matt és una persona molt peculiar, per dir-ho així, no? No en el sentit negatiu ni molt menys, però vull dir, vés a saber, però no, és proclama-la, sí, totalment. Jo, la veritat és que cap dels dos és sant de la meva devoció, però evidentment si hagués d'escollir. És que als Estats Units em costa a nivell polític, em costa bastant ja entendre-ho com per... O sigui, poder prendre una decisió, perquè al final hi ha tant rerefons, no? I al final és un conglomerat d'empreses més que d'estats. I poder. I que això, no sé, fa... Sí. I el que dèiem, no? Quina por, guanyi o perdi Trump. Quina por. Sí. Com pot reaccionar d'una manera i com pot reaccionar de l'altra. Ja en vam tenir una de guapa. És un misteri. A veure ara. Sí. Déu-n'hi-do. La veritat és que quina por. Però bé, potser hem de continuar donant algunes de les pistes pel proper programa. Hi ha bastantes, si vols podem començar comentant-les. Sí, és que és un país ben curiós. Sí. Vinga, va. Més del 70% d'aquest país és desert. Bueno, poden ser molts països, però bé. És una dictadura. Doncs també poden ser molts països, tristament, la veritat. Sí. És un dels països menys visitats del món. Bueno, també hi ha molts que no estan molt visitats. O que no pots ni anar. O que no pots anar, també, sí. La ruta de la seda.
no sé, no em diu res a mi això. Hi ha tants també que van passar per la ruta de la seda. També. Què més? Què més? A veure, el plat nacional és el plof. No sé, El plof. plof Què serà el sona plof? quan... Quan estàs plof? Sí, exacte. No sé. Té una porta a l'infern. Mira, com casa del meu ex. Els cavalls són molt importants. Tu, amb missatges subliminals, bé. Molt És bé, molt broma. bé. I No tenia casa. Ah, vale. Era meva. Ja. I té el Guinness de ser el país amb més rècords Guinness. Aquest te l'he posat jo a últim Sí, moment, sí. perquè tinc una amiga que va estar a aquest país. Ja sabia jo que alguna cosa diria per aquí. I llavors ho vaig veure al seu Instagram i vaig dir, això ho hem de dir, perquè és una bogeria. No, és que és increïble. Ui, perdó. Tot arribarà. Que li dono de l'emoció, li dono al micro, ja. Sí, però no te'l carreguis, eh? No. Vale. Doncs només ens queda donar-vos les gràcies per haver-nos acompanyat en aquest especial dels Estats Units i les eleccions i per descomptat, com hem dit abans, tota la força per a València. Sí, una abraçada, amigues valencianes. Des d'aquí, tots els ànims. Els germans i germanes del sud. Exactament. Doncs una abraçada ben forta i fins al proper dia. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. The problem it's me.